Lluís Farré es el portavoz del equipo LGTB de Amnistía Internacional Cataluña, que está en funcionamiento desde principios de 2012. En este grupo, diferentes activistas trabajan por lograr un único objetivo: que en el mundo no haya un solo país donde el colectivo LGTB esté reprimido, penado o perseguido. El activista nos explica cómo participar en la entidad y señala que, aunque en el Estado español los avances de los derechos del colectivo son notables, uno de los temas que preocupan a la entidad son los recortes en sanidad y sus efectos en el colectivo LGTB. En el ámbito internacional, todavía hay una gran cantidad de países en los que hay mucho por reivindicar. Farré recuerda que aún hay 7 estados en los que el simple hecho de ser homosexual, lesbiana o transexual puede comportar la pena de muerte. Des de quan comença Amnistia Internacional a treballar temes LGTB a nivell, tant a nivell internacional com a nivell espanyol o català? Amnistia Internacional diguem que considera que la persecució per motius de gènere o d'identitat sexual formen part de, o es poden catalogar de la mateixa manera com a persecució i violació dels drets humans des de l'any 79. El que passa que les campanyes pròpiament i l'activitat d'Amnistia Internacional, i aquí també entra llavors ja la secció espanyola i la catalana, es desenvolupen sobretot en els anys 90. O sigui, a partir dels anys 90 és quan comença a haver-hi campanyes concretes. En els anys 90, per exemple, també es comencen a tractar els casos del que Amnistia Internacional considera presos de consciència pel fet de ser, per exemple, defensors de drets humans de persones pertanyents a minories sexuals, o ells mateixos pertanyen a aquestes minories. Llavors, en aquest sentit, és sobretot a partir dels anys 90 que es comença a desenvolupar les activitats i les accions concretes d'Amnistia. Quins altres casos, tant a nivell espanyol o català o a nivell internacional, campanyes o estudis s'han treballat, o destacaries tu més que s'hagin treballat per part d'Amnistia Internacional referit al col·lectiu LGBT? A veure, diguem que al llarg dels anys el gruix de la feina ha sigut per intentar que la major part de països possibles, evidentment l'objectiu seria la totalitat, retiressin o corregissin sobretot les lleis repressores o persecutores o penalitzadores de l'homosexualitat o de la transexualitat o els transgèneres o de qualsevol forma d'expressió o de vivència de la diferència de gèneres o de qualsevol altra forma. En concret, per exemple, actualment el treball està en casos puntuals com el d'un noi de Camerún, Jean-Claude Mbede, que va ser condemnat a presó, a 3 anys de presó, acusat de practicar l'homosexualitat. Actualment, gràcies a les campanyes d'Amnistia Internacional, és a dir, d'enviament de cartes i de pressió, s'ha aconseguit que estigui fora de presó. És a dir, que de moment està en llibertat condicional. El cas encara no està tancat, però està en previsió i s'espera que, evidentment, la situació es mantingui i quedi fora de presó. També s'ha treballat, per exemple, perquè es desencallés la investigació de l'assassinat d'una noia sud-africana, activista dels drets LGBT, que va morir després de no sé quantes barbaritats que li van arribar a fer, i gairebé al llarg d'un any no s'havia fet res sobre el seu cas. Llavors, aquest és un altre cas concret, per exemple, en el que actualment s'està treballant. Una de les preocupacions més grans, i en les que Amnistia Internacional també s'està ficant més, és en el cas d'alguns països de l'Europa Oriental, que arrel, per exemple, de les convocatòries de les últimes manifestacions de l'orgull, van posar en evidència que ni consenteixen aquesta mena de manifestacions, tenen lleis repressores i perseguidores de l'homosexualitat, no garanteixen el dret a la lliure expressió ni de la identitat sexual ni simplement la llibertat d'expressió en qualsevol d'aquests temes, i fins i tot es manifesten obertament repressors i castigadors de qualsevol d'aquestes formes, amb la qual cosa ara aquest, per exemple, també seria un tema que realment preocupa, perquè no és un sol país, són uns quants, i la situació és molt dura i pertany a Europa. És a dir, en aquest conjunt de països que donem per suposat que estan molt enllà de moltes qüestions i que en realitat poden fallar en qualsevol moment.
quins serien els països on la situació des del col·lectiu LGTB és tan pitjor i si hi ha alguna, també, alguna legislació a nivell internacional o per damunt del nivell, diguem, estatal que protegeixi els drets del col·lectiu. A veure, diguem que així una mica gruix, perquè tampoc no s'ha de simplificar, però podríem dir que en bona part de països africans l'homosexualitat està castigada, està penalitzada legalment. Pot anar des de... I en alguns països, a veure, per això deia, s'ha d'especificar, hi ha països asiàtics que també és així, i fins i tot hi ha alguns països, algun país llatinoamericà en què encara es funcionen paràmetres similars. Pot estar penat des d'una multa a presó, en els països, en alguns dels països que ho endureixen més, pot estar castigada amb la cadena perpètua, i encara queden 7 països al món on s'aplica la pena de mort. Quins països són? Són Aràbia Saudí, per una banda, Iemen, Qatar, Mauritània, alguns estats del nord de Nigèria i, espera que em sembla que me'n deixo algun, Sudan i Iran. En aquests 7 països encara s'aplica la pena de mort. Hi ha alguna legislació internacional que protegeixi els drets del col·lectiu? A veure, legislació internacional, la legislació internacional protegeix els drets de qualsevol individu i els del col·lectiu LGBT estan protegits dintre dels paràmetres de que no cap estat ha d'aplicar lleis repressores ni castigadores per motiu d'identitat de gènere ni orientació sexual. És a dir, aquesta persecució per part dels estats o de forces de l'estat o el no castigar accions contra aquests col·lectius en base a això, internacionalment està castigat, és a dir, es podria dir que està prohibit. És a dir, cap estat no pot aplicar aquesta mena de mesures. Després una altra qüestió és que, evidentment, els estats fan i desfan, i aquí és on hi ha la feina més dura d'organitzacions com l'Amnistia Internacional, que ha d'estar constantment vetllant, investigant i denunciant perquè els estats se salten aquesta legalitat internacional. Després, també, a nivell espanyol, quina és la feina que s'està desenvolupant, en espanyol i català, quina és la feina que s'està desenvolupant per part d'Amnistia en aquest col·lectiu, LGBT, i quan es crea l'equip LGTB d'Amnistia aquí a Catalunya? A veure, a nivell espanyol, evidentment, durant molts anys, primer es va estar treballant per eliminar de les lleis els conceptes com perillositat social i coses d'aquest tipus que veníem arrossegant de temps de la dictadura. I actualment, evidentment, es seguia molt d'interès tot el procés sobre la possible desconstitucionalització de la llei en favor del matrimoni o de les unions civils entre persones del mateix sexe. I, evidentment, de moment, per exemple, aquest tema, aparentment, queda tancat en aquest moment perquè es ratifica la constitucionalitat, per tant, diguem que, si més no, de forma latent, Amnistia Internacional, en aquest sentit, Espanya queda tranquil·la. Això no vol dir que segueixi treballant i que segueixi vetllant, perquè, evidentment, des del moment, per exemple, que formen part dels drets de col·lectius com el col·lectiu LGBT i, perdona, la sanitat, l'educació, la cultura, etcètera, etcètera, clar, evidentment es comencen a entrellaçar problemes que poden venir d'altres àrees. És evident que tot el que sigui qüestions sanitàries en relació amb persones afectades de VIH o similars, evidentment s'han de seguir treballant i s'han de seguir estudiant. I, evidentment, una de les preocupacions actuals d'Amnistia Internacional, Espanya en aquest cas, són les retallades que estan havent-hi amb les qüestions de sanitat. I això, evidentment, de retruc, pot afectar el col·lectiu LGBTI. Diguem que aquestes, a nivell de preocupacions més immediates, serien les més importants. La manera de treballar que té i els interessos principals que té en aquest sentit a Espanya podrien ser a través de campanyes de difusió, formació en escoles, en instituts o fins i tot en centres no necessàriament educatius sobre la importància dels drets humans d'aquests col·lectius o simplement el fet de la importància del respecte i d'entendre que no són particularitats, que no és que
demanem una mena d'estat d'excepció per un determinat tipus de persones, sinó que quedi cada vegada més clar el concepte de que els drets LGBTI no deixen de ser res més que els drets de qualsevol individu, de qualsevol persona, independentment de cap característica, ni física, ni religiosa, ni sexual, ni de cap mena. És a dir, no... Quan comença a treballar el col·lectiu, l'equip LGBT d'Amnistia Catalunya? Com a tal, constituït com a equip LGBTI, es constitueix el gener d'aquest any 2012. És a dir, amb el naixement de l'any neix l'equip. Quin tipus d'activitats es desenvolupa? És a dir, com es treballa? Es rep algun cas de temes d'alguna discriminació, diguem, internacional? Com es treballa? Quines activitats fan i es desenvolupen des del grup? Clar, com a equip que pertany a Amnistia Internacional, evidentment, es fa ressò de qualsevol campanya que hi hagi a nivell internacional. Per tant, com a equip, evidentment, hem hagut de treballar amb el cas, aquest any 2012, d'enviament de signatures i de cartes de pressió pel cas d'aquest noi del Camerun, les denúncies per la tortura i l'assassinat d'aquesta noia sud-africana i per la pressió d'aquests països que dèiem, d'alguns països de l'Europa Oriental, Rússia específicament, amb la prohibició de les desfilades de l'orgull, evidentment nosaltres hi hem hagut de treballar com a equip que pertany a Amnistia Catalunya, Amnistia Espanya i Amnistia Internacional. És a dir, tots els equips, evidentment, s'han de fer càrrec de totes les campanyes a nivell internacional. Nosaltres, de dintre del nostre propi territori, el que estem intentant o el que estem treballant ara amb més interès és sobretot el desplegament d'una xarxa on nosaltres puguem informar i estendre justament la nostra feina. És a dir, en què treballem, per què i quins són els nostres objectius i demés a tots els nivells possibles. És a dir, d'això, des de la formació dels més petits, als adolescents o adults de diferents menes. És a dir, una part grossa de la feina ara és establir aquesta xarxa per poder estendre, com si diguéssim, la difusió de la nostra feina. Tinc entès que recentment al maig, crec que era, vau fer un flash mob a favor del matrimoni entre parelles homosexuals i també tinc entès que vau realitzar, bueno, teniu pensat realitzar això que havies comentat abans, tallers per escoles i tot això. Quines altres activitats, a banda d'aquestes que pugues comentar, teniu pensat desenvolupar de cara a l'any que ve des de l'equip LGTB, Amnistia? A veure, de cara a l'any que ve, tot just ara ho estem gestant. Evidentment, prendrem part en totes les grans campanyes i en els dies puntuals, el dia del dret a la família, els dies de les desfilades de l'orgull, etcètera, etcètera. A veure, una mica és el que deia, el que intentarem i el que estem intentant dissenyar són diferents estratègies per, tant en dies puntuals, allò, diguem, mediàticament més importants com en d'altres, difondre sobretot la nostra feina i la importància d'ajudar-nos i de col·laborar amb Amnistia Internacional de qualsevol forma possible o de totes les formes en què cadascú es vegi capaç de fer-ho. Perquè, de fet, diguem que aquesta és la nostra força, és a dir, no en tenim d'altra. El funcionament d'Amnistia Internacional i l'equip LGBTI dintre d'Amnistia Catalunya funciona gràcies a la participació dels individus. Per tant, evidentment, una de les feines més importants que tenim és la difusió de la nostra feina i la captació de gent que ens puguin ajudar en diferents formes. I en principi ja, finalment, el que seria la llei, bueno, les entitats LGTB a Catalunya estan plantejant la necessitat d'una llei contra l'homofòbia. A Catalunya no sé si des d'Amnistia voleu entrar a valorar aquesta opció o com valoreu aquesta possible opció a l'hora de defendre els drets del col·lectiu LGTB específicament. A veure, jo diria que sàpiga, Amnistia Internacional o Amnistia Internacional de Catalunya, de moment posicionada en relació a això, del tot no ho està. Evidentment, lluitarem i lluitem, i això sempre ha sigut així, contra qualsevol forma de discriminació. No sé exactament fins a quin punt podríem dir ara ja
que necessitem fer o aplicar una llei contra actes homofòbics. Evidentment, qualsevol acció que es produeix i que pugui ser sospitosa de basar-se en l'homofòbia o en, diguem, crims d'odi, el que s'entén per crims d'odi, evidentment es demanarà les investigacions i les accions pertinents com per resoldre qualsevol cosa d'aquest tipus o qüestió d'aquest tipus. Més enllà d'això, tampoc et puc dir massa cosa més. Explica'ns, una persona que estigui mirant l'entrevista vol participar en Amnistia Internacional, què ha de fer, com ha de contactar i quines opcions té? Doncs mira, per col·laborar amb Amnistia Internacional i en concret amb el nostre equip, si fos el cas, el més senzill és entrar, primer, abans de res, a la pàgina web d'Amnistia Internacional Catalunya, que són les tres dobles Bs, amnistiacatalunya.org, i aquí trobarà les diferents fórmules per participar tant en el conjunt general d'Amnistia Internacional Catalunya com en el nostre equip. Perquè es pot fer a base de donatius, a base de fer-se voluntari o a base de fer-se activista dintre del nostre equip concret. A banda, també voldria puntualitzar, perquè això és important, que qualsevol persona que cregui que pot ser interessant comptar amb la nostra col·laboració amb difusió de materials o fins i tot amb xerrades, amb fòrums o el que sigui, es pot posar en contacte amb el nostre equip i nosaltres, evidentment, ens posem a disposició de qualsevol que ho pugui necessitar i que li interessi. Perquè per nosaltres una de les coses més importants és això, és la difusió de la nostra feina. Per tant, qualsevol sol·licitud en aquest sentit serà molt benvinguda.